Toda la vida hemos trabajado. No hacemos ni vacaciones, ni hacemos nada. Nosotros de la cocina al obrador y del obrador a la cocina y a la cama. No era mai a casa. A l'estiu cap a la muntanya i a l'hivern cap a Tremp. El pris que criava la canalla jo no me n'entrava fins a la nit, que quan arribava ja dormiven. I era una pena. Jo ja quan vaig néixer ja el padrí i l'altre padrí ja tenien ovelles. El dia normal de la nostra feina i el dia cada dia, festa no n'hi ha. Els meus pares fa 30 anys que hi són i bueno, van vindre aquí amb la idea de viure al camp, són de Barcelona. Y a día de hoy estic molt content. Nosotros desde hace, no sé, unos 40 años que estamos elaborando el chorizo este. No lleva más que sal y pimienta, no lleva ningún conservante de nada. Nosaltres tenim molta sort perquè pel tipus de feina que fem, el tindre molta extensió de terreny, d'alguna manera a la teva disposició és un privilegi. Jo sempre els animals per acabar el corder sempre l'he donat cereal. Si he trobat blat sempre les acabo amb el blat perquè és el que fa la carn més bona i més gustosa. Sempre havia fet el meu padrí, el meu pare i jo i el meu fill la seguirem fent perquè veiem que el corder xisquet jo conto que la carn millor que a Europa. No podem competir amb Espanya, vull dir, on hi ha llet d'ovella amb preus ni amb quantitat, però sí amb qualitat, i em sembla que ho estem aconseguint. Intentem, a través de l'alimentació i el maneig i tal, intentem fer el màxim de bé possible. És evident que el lloc determina la qualitat i les característiques del producte. Si hubiésemos plegado antes y no trabajar, no estaríamos como estamos. O sea que para mí el trabajo, no sé, nos da vida. Tot el que tinc ho he fet amb les ovelles, no he fet res més que fer de pastor. Jo he viscut la vida que m'ha agradat.